Tots els caps de setmana d'este mes de maig, el Col·legi dels Salesians de València ha programat un espectacle teatral on els que hi participen són tots professors, pares, alumnes i treballadors del centre. Una iniciativa que pretén recaptar fons per a un fi solidari. Últims minuts abans de la funció, els actors, les actrius, els ballarins i les ballarines es preparen per a l'últim assaig. L'escenari, el Col·legi Salesian Sant Juan Bosco de València. Els docents participants fa 3 anys que preparen el Gran Showman, un musical inèdit sobre l'acceptació de la diferència. L'hem fet la primera vegada, hem fet una adaptació molt bona perquè a més hem traduït les cançons i ha sigut un esforç molt gran que a pesar de la pandèmia i a pesar de totes les coses que ens han passat per davant hem pogut treure endavant. No n'hi ha que oblidar que som un col·legi i que treballem com a professors, per exemple, els dos. Y sobre todo con lo más importante, el mensaje que intentamos lanzar, ¿no? Que es la inserción social y la aceptación de lo diferente y lo que está un poco fuera de lo común. I este missatge casa amb el compromís del centre en la justícia social, la integració i la diversitat. Unificar a tota la comunitat, pares, famílies, professors, educadors, xiquets, jovens, ens pareix que és una eina fonamental. Obrin les portes, 5 euros l'entrada, diners que aniran destinats a un fi solidari. En particular estem treballant en ACNUR i missions salesianes, sobretot en la gent que pateix. Les víctimes per a nosaltres són fonamentals. Esta iniciativa, que ha rebut premis i distincions per la seva contribució a la societat, serveix a més com a motor de transformació i educació en valors.